Ara passarem a explicar el funcionament del Puregon Pen. El doctor, al sortir de la visita, ens dirà quina dosis hem d'administrar-nos diàriament. Hem de saber que el Puregon Pen es ven en diversos formats. Per fer servir amb bolígrafs tenim el de 300, el de 600 i el de 900. I sempre s'ha de guardar a la nevera. El dia que l'haguem de fer servir, el primer dia l'haurem de posar dintre del boli de Puregon. Aquest boli té 3 parts, la tapa i el mateix boli es divideix en 2 parts. Agafarem la medicació o la mina que n'hi diem i la posarem a dintre de la part groga amb la goma que surt per aquí baix. I podrem tornar a muntar el bolígraf. El muntarem de forma que una de les fletxetes coincideixi amb la línia groga de la part blava. Quan ho tenim així, cada dia ens haurem de punxar a la mateixa hora de termini nocturn. Cada dia agafarem una agulla nova. Aquestes agulles porten un precinte que hem de retirar i ja podem acoblar l'agulla al bolígraf, enrosquem fins que quedi ferm i traiem una i 2 tapes fins a veure l'agulla. El doctor ens haurà deixat apuntat la dosis que ens hem d'administrar cada dia i és aquí on marcarem la dosis que ens hagi dit. Girarem fins a trobar la dosis. Hi ha una gran varietat d'escala de dosis. Si pel motiu que sigui em passo de llarg, no puc girar al revés perquè perdo medicació. El que he de fer és desenroscar tot el bolígraf en el mateix sentit que anàvem fins que notem que es passa la rosca, el podem baixar i marcar 0 i així no estem perdent medicació i tornem a començar el procediment i posar la dosis que ens toca. En aquest cas, per exemple, serien 100 unitats. Ara ja ens podem punxar. On ens punxem? A la panxa del melic. Farem una línia imaginària del melic cap a baix, als laterals. Agafarem un pessic de carn, netejarem amb cotonet amb alcohol, agafarem el bolígraf de tal manera que sempre tindrem visible la finestra i el dit a punt per apretar. Punxarem recte i anirem injectant, apretant i quan arribi el número 0 a la finestreta comptarem fins a 5, retirem i netegem. I ja ens hem administrat aquesta dosis. Un cop hem acabat, no hem de treure la mina de dintre, simplement hem de treure l'agulla, tapem amb el tap gros, podem tapar ara ja el bolígraf, el posem dintre del seu estuig, que el tancarem i el posarem a la nevera. Aquesta medicació ja hem comentat que sempre ha d'estar refrigerada. A l'endemà, a la mateixa hora, farem exactament el mateix. Agafarem l'estuig, tornarem a carregar la dosi necessària, a posar una agulla nova i punxarem a l'altre costat. Hi ha algun dia que potser ja veiem que la dosi que necessito administrar-me no serà suficient amb el que queda. En aquest cas, el doctor ja ens haurà fet diverses receptes per comprar més mines i el que haurem de fer és exactament el mateix. Nosaltres carregarem la dosi que necessitem i ens l'administrarem. En aquest cas, haurem vist que a l'apretar no arriba a 0. Si no ha arribat a 0, no m'he punxat tota la medicació. Què haurem de fer? Haurem de veure quin número ha quedat aquí a la finestreta i el número que hagi quedat a la finestreta és el que em falta per administrar-me per aquella dosis. Desmuntaré el bolígraf, trauré la mina vella, em posaré una de nova, tornaré a muntar el bolígraf, posaré una agulla nova i em fixaré que no se m'ha modificat la dosis que m'havia quedat pendent de punxar-me i punxaré exactament igual però a l'altre costat.